El mes de juny es va fer pública la decisió d'ajornar la 41a edició de les 24 hores en ciclomotors de la Vall del Tenes. L'organització de la prova, l'Ajuntament de Lliçà d'Amunt i la Federació Catalana de Motociclisme van decidir traslladar l'emblemàtica cursa els propers 3, 4 i 5 de setembre de 2021. El motiu, el que ens ha acompanyat al llarg d'aquest any, la crisi sanitària del coronavirus. El grup 24 Hores definia aquest ajornament com la parada tècnica que efectuen els ciclomotors que acostumen a donar vida a aquest esdeveniment de pols i benzina. El 2021, però, arriba amb una sorpresa per a aquells amants del motor. El mític circuit situat a la zona del Pinar, a Lliçà d'Amunt, ja no serà la seu que acollirà la 41a edició de la prova. D'aquesta forma, el grup 24 Hores s'acomiada d'un circuit que els ha brindat moments d'alegria, suor, somriures, llàgrimes i, sobretot, molt gas. Dir adéu sempre és complicat, però no ho és tant si ve acompanyat de bones notícies. L'edició del 2021 ja gaudeix d'un nou indret per a realitzar la prova, que desvetllarem ben aviat. Un tràmit que s'ha efectuat gràcies a la col·laboració del consistori de Lliçà d'Amunt. Per tant, les 24 hores en ciclomotors de la Vall del Tenes enceten una nova etapa carregada d'il·lusió i amb més força que mai.